Nosaltres cursem l'optativa de matemàtiques aplicades on aprofunditzem els continguts que donem a la modalitat de mates. Matemàtiques aplicades va ser principalment dissenyada per utilitzar les matemàtiques com la vida quotidiana, per exemple la música, o per poder resoldre reptes. El que m'agrada d'aquesta optativa és que representem les mates, ja que a matemàtiques dels científics som 30 i pico, i aquí som 10, més o menys, i a sobre són 3 hores més a la setmana. M'agrada audiovisual perquè amb els nostres vídeos reflectim el que passa a l'institut. El professor ens deixa molt temps per mostrar la nostra imaginació i la creació dels vídeos. M'agrada comunicació audiovisual perquè participem a concursos i aprenc sobre els diferents plànols i tipus de vídeos. A creació literària el que fem és, depèn del trimestre, escollim un gènere literari i el primer trimestre, per exemple, vam fer una obra literària on havies de fer una obra teatral i escriure-la. Expressem els nostres sentiments de forma literari i millorar la nostra creativitat. M'agrada aquesta assignatura perquè vam fer teatre i ens van ensenyar com fer guions, vam fer una obra de teatre i vam fer representacions que va ser molt divertit perquè vam poder fer una obra davant dels companys. M'agrada disseny 2D 3D perquè ens permet plasmar les nostres idees en un projecte. M'agrada disseny 2D 3D perquè hem pogut dissenyar la casa als nostres somnis. M'agrada 2D 3D perquè ens ofereix una diversitat d'aplicacions per dissenyar coses que ens agraden. A mi m'agrada problemàtiques socials perquè és una de les poques matèries en les que treballem en grup i podem aprendre dels companys i aportar les noves idees. Estem tractant els problemes de la societat. És una assignatura que ens agrada molt perquè podem passar el temps i podem aprendre molt de la nostra societat. Perquè aprens sobre les problemàtiques presents a la societat i com pots aportar canvis positius a aquestes.